voldria fer aquesta petita intervenció des de dues vessants diferents. Una seria la defensa de la biomassa, amb la qual soc un ferm partidari i no voldria que això es notés massa amb la meva passió sobre aquest tema. Intentaré exposar sempre arguments contestats i sòlids que ens permetin avançar i entendre fins a quin punt la biomassa pot ser interessant. I una altra seria el que comentava abans també, intentar que aquesta energia la tinguem més propera del que la tenim ara. És a dir, si els ajuntaments poden generar energia, probablement podrem tenir una energia més transparent a la qual podrem tenir sobirania sobre com l'hem de distribuir i quins preus podem fer pagar. Per tant, tot va una mica lligat. Enlloc entenc que es prioritza una energia per damunt de l'altra. Enlloc ho diu això, senyor Pepe González. El que es diu és que aquesta taula de treball haurà de valorar, diguem, diferents alternatives en funció de la situació concreta, i sí que hi ha un punt concret que creiem que quan es tracta d'energia tèrmica, la biomassa s'ha de tenir molt en compte. També un altre aspecte que comentava també l'Ester. Aquest ens equivoquem molt si considerem que quan hem d'aplicar una energia renovable l'hem d'aplicar només en factors molt determinants de tipus tècnic. És a dir, si aquesta ens convé més que l'altra perquè té un rendiment millor, si aquesta ens convé més que l'altra perquè és més fàcil de produir o perquè la inversió és un pèl més econòmica. I penso que hi ha un factor molt important que hem de valorar, que és el tema boscos. I, per tant, aquí entraré a defensar una miqueta el tema de la biomassa, com ho veig, com s'entén i com s'està molt acceptat. És absolutament fals que la biomassa generi CO2. La biomassa és una energia, evidentment, és un combustible que acaba sent combustionant, però que té un balanç energètic zero. Perquè la biomassa, els arbres, els vegetals, durant tot el seu creixement, han anat absorbint CO2 de l'atmosfera. Per tant, tot aquest CO2 que d'alguna manera ens han estalviat, és cert que en el moment de cremar l'alliberen, però el balanç energètic és zero. Això ho tenim molt present i això no ho confonguem amb una energia fòssil, que l'energia fòssil el que fem és extreure un producte del terra i l'aboquem a l'atmosfera. Per tant, és una contaminació neta, perfectament neta. I això no ens hauríem de deixar enganyar amb aquest tema. Siguem conscients d'aquest tema important. Un altre tema que em sembla que convindria molt de destacar és el tema de l'economia circular, que és un tema que en parlem molt, però que jo crec que l'apliquem poc. I com us deia abans, probablement hem de diferenciar molt el que és una energia renovable de l'energia, diguem-ne, circular, o l'economia circular. Una energia renovable és aquella que no té un comportament d'efecte secundari sobre l'atmosfera. Evidentment, això estem tots d'acord. Però, a més que l'energia circular és aquella que té un retorn, té un recicle sobre ella mateixa. Per tant, aquí la biomassa ho té molt millor que les altres, sense entrar a dir que quan són aplicacions energètiques de tipus llum o coses d'aquest tipus, la biomassa, diguem-ne que és poc competitiva. Transformar a través de la combustió una energia lumínica és complicat, és un procés molt complicat. Però quan hem de necessitar energia tèrmica és una grandíssima opció. Per tant, tinguem present, és evident que per les altres opcions les plaques fotovoltaiques podrien funcionar. Però us vull dir una cosa molt concreta. Les plaques fotovoltaiques habitualment estan construïdes molt lluny del nostre entorn. Per tant, és evident que porten una millora pel que fa a la qualitat de l'aire, però que genera molt poca ocupació i que circula molt poc l'economia circular. En canvi, la biomassa té un altre aspecte molt diferent. És a dir, estem pensant, evidentment, en els boscos de l'entorn. Escolteu, amb el tema aquest, i que hauríem de començar a prendre tots consciència d'una manera dràstica i contundent, és que els boscos del nostre entorn presenten
un estat molt deplorable pel que fa a la seva massa tèrmica, són poc nets, creixen desordenadament, els arbres intenten créixer verticalment perquè necessiten llum, perquè tenen molta competència al costat, crea i genera un bosc molt fràgil, és molt vertical, i després en qualsevol petita ventada el que fa és trencar aquests arbres que són molt prims de constitució, d'estructura, i genera una quantitat de matèria orgànica al terra susceptible de ser més endavant utilitzada per cremar. Els bombers, i no només els bombers, sinó que pràcticament qualsevol informació relativa a aquest camp ens estan dient, ens estan advertint que la massa de boscos que tenim a disposició del municipi és d'un perill enorme, perquè estem ja amb aquesta que en diuen focs de sisena generació, que són uns focs que, quan comencen a combustionar amb la quantitat d'energia que tenen a sota, es creen les seves pròpies condicions per anar avançant. És a dir, les condicions d'humitat, condicions de vents propis, condicions de temperatura, i aquests boscos són inapagables. Això ho diuen els bombers. Castellà, concretament Castellà, té tota l'àrea, excepte la falla del Ripoll, tot l'entorn de Castellà és molt boscós. I, a més, amb coses molt afegides, com, per exemple, que s'ha perdut molta part del conreu que hi havia. Per tant, aquests elements de tallafoc que hi havia fins ara no hi són. Per tant, hi ha una continuïtat del bosc a molts i molts quilòmetres, cosa que fa que si genera un foc en un punt determinat és molt difícil controlar-lo perquè té massa continuïtat. Un altre factor afegit és que hem construït massa de pressa, urbanitzacions i espais urbans fora del nucli, i això fa que, d'alguna manera, també s'incrementi el perill d'incendi per l'ús que se'n fa cada dia d'aquests habitatges, i segurament que genera un problema també de seguretat. Aquests habitatges són molt vulnerables. No es tracta de crear una situació de pànic, no es tracta pas d'això. Es tracta que, coneixent aquest problema, perquè ens l'estan dient els bombers, ens estan dient totes les informacions que estem rebent, home, diguem-ne que crec que la biomassa, en aquest sentit, no només pot ser útil com a energia renovable, que ho és, sinó que, a més, ens allibera o ens pot ajudar a disminuir molt un problema molt greu que tenim o que podem tenir a nivell de boscos. Per tant, en els acords simplement es posa com un punt més. Es posa com dir, quan necessitem energia tèrmica, abans que plaques solars segurament, tot i que s'ha d'estudiar, segurament que és molt més rentable. No hi ha pel preu quilowatt que puguem aconseguir, sinó pel que significa d'entorn i pel que significa d'ocupació. El que us comentava abans amb les plaques fotovoltaiques que són construïdes a molts centenars de quilòmetres d'aquí, aquí, en canvi, tota aquesta feina que s'ha de fer al bosc s'hauria de fer amb gent propera. Són gent que hauria de tenir una implicació laboral en aquest tema, per tant, estem generant ocupació, cosa que també ens convé moltíssim en aquests moments. I, a més, no només això, sinó que ens generem tota una indústria auxiliar al voltant de tot aquest sistema de recollida de llenya, que és també tècnics que ens hauran de dir quins arbres s'han de garantir i quins arbres es poden tallar. Necessitarem gent que talli, que trossegi, que transporti, que emmagatzemi. Necessitarem gent també que fabriqui, calderes i que, per tant, es pugui posar a disposició de la ciutadania. I necessitem també tot el tipus de gent que faci el manteniment de tots aquests equips. Per tant, penso que els avantatges que hi ha són tan grans, per això parlo d'economia circular, molt més enllà d'energia renovable. I, per tant, penso que això ho hem de tenir en compte i hem de considerar aquesta possible taula de treball, o si vostès diuen que tenen ja equips que funcionen en aquest tema, crec que estaria molt bé intentar, que aquests valors es considerin amb la seva vàlua no només com una font més possible d'energia, sinó que ens aporten moltíssimes avantatges al nostre entorn, que, a més, no podem, evitar, o no hauríem d'evitar, d'intentar, ajudar que això es pugui resoldre, aquest problema tan greu que tenim dels boscos propers.
Per tant, totes aquestes coses que estan explicades crec que justifiquen plenament que tinguem una energia basada en biomassa o en la fotovoltaica quan ho requereixi o quan sigui possible. Però, a més, hi ha una segona cosa que també em sembla que hauríem de tenir molt present, i és que aquestes energies o aquestes grans companyies elèctriques que formen part d'oligopolis amb un poder tremendo sobre l'energia que es consumeix en aquest país, no hi ha manera que puguem intervenir mínimament sobre els preus, sobre la transparència, sobre els llocs de consum, sobre... L'única possibilitat que tenim és produir energia de proximitat i, per tant, això és l'energia que diem que s'hauria de produir en els municipis, és la manera que tenim de fer-ne nostra aquesta energia i no dependre sempre d'aquesta energia que, a més, té unes vinculacions exageradíssimes amb el tema del poder. Per tant, aquesta simbiosi que hi ha entre el legislador i les companyies elèctriques és molt difícil de canviar si no generem la nostra pròpia energia, perquè sempre el legislador, diguem-ne, que està ben situat políticament, li interessarà que aquestes companyies li permetin accessos futurs per continuar treballant laboralment. Per tant, penso que és tot un paquet de coses que no es desdiu una cosa de l'altra. I em sap greu que, evidentment, quan es parla d'una mesa de treball que se'ns digui que no, perquè crec que això és un rebuig a intentar ajudar des de l'oposició, des del coneixement o des de la preocupació que aquest tema el puguem afrontar conjuntament. Si no, bé, el deixem a les seves mans, tant de bo se'n puguin sortir amb eficàcia, però us queden sols davant d'aquesta dificilíssima gestió dels boscos i Déu ens guardi que no tinguem cap problema seriós en aquest tema els propers, no anys, sinó mesos. Gràcies.